La paraula encants sembla que hi ha bastant consensos de que ve del llatí incantum, inclús també de la versió occitana, no? Encant, que seria això, la venda subhasta, la venda dels corredors de coll, etc. De fet, és una paraula comuna. Inclús a Marsella hi havia una plaça dels encants, que en deien ells. Vull dir que no era un terme inusual en l'època en què sorgeix a Barcelona. El que és inusual és que es mantingui, això sí. Perquè, en el fons, el nucli d'aquest mercat dels encants és la venda subhasta, la venda a l'encant, i a través d'aquests canvis que segur que hi ha hagut, s'ha mantingut la paraula i s'ha mantingut aquesta línia institucional. És això el que fa interessant, d'alguna manera, aquest cas dels encants. Qualsevol institució té una visió heràldica, no? Vol veure grans orígens. I la Fira Bellcaire, doncs, s'havia dit que era una fira més antiga que els encants, que venia, no sé si del segle XII... Això ara està clar que no és cert, perquè hi ha documents molt evidents que diuen que el 1826, si no recordo malament, que és el propi governador civil que diu que és una fira introduïda pels francesos durant l'ocupació francesa, i és una fira que celebrava a la part alta de la Rambla, entre, bueno, a la part, diguem, dels estudis, no? I era una fira que ara en diríem de drapaire, bàsicament. I havia nascut fora del marc gremial, fora d'aquesta tradició. El que passa que durant el XIX s'acaben, diguem-ne, unint. Primer, quan la Fira de Bellcaire es tanca, bueno, es fa de manera més ambulant i perseguida, després la localitzen a la zona de Sant Agustí, en el que era el passeig de Sant Joan, i finalment una bona part anirà a parar a les voltes dels encants. Després, en el 81, sembla que és 1881, l'envien a la Creu Coberta, del que és Avinguda Mistral, i al cap de pocs anys hi van els encants. Per tant, aquesta, diguem-ne, confluència en un mateix lloc de les dues fires fa que no es confonguin, perquè la Fira de Bellcaire es celebrava els diumenges, mentre que la fira, bueno, que els encants es celebraven tres dies entre setmana, però ja hi comença a haver una proximitat. I quan, en el moment que es canvien els horaris, ja la confusió és total, no? De manera que ara no distingim massa entre encants i Fira de Bellcaire. As I pass through the